Avui hem presentat la llista, la meva candidatura, i hem fet una mica de repàs d'on venim i cap on anem. I estic supercontenta avui que m'han acompanyat grans dones, dos grans dones, la Marta Madrenas, alcaldessa de Girona i diputada al Parlament de Catalunya, companya meva, i la Míriam Nogueras, diputada i portaveu a Madrid al Congrés, una gran dona, ferma i convençudes les dues. Encantada que m'hagin acompanyat, m'hagin donat suport. Ens coneixem molt, som amigues, i veig com ella s'implica per al seu poble i per la seva gent. I ho veig cada dia. És una dona amb un compromís d'amor cap al seu municipi i cap al país extraordinari. Una dona que treballa amb empenta, amb tossuderia, m'atreviria a dir, per aconseguir els objectius que es proposa, que sempre tenen el frontispici de les seves actuacions al poble de Begues, i una dona humana que es cuida dels detalls però que té l'empenta, la força i la capacitat com per gestionar grans projectes. Llavors, jo crec que té precisament totes les aptituds que definirien el que és ser una gran alcaldessa, no? Jo espero i animo a tothom que li torni a fer confiança, no només per l'obra magnífica que ha fet, que l'avala, sinó per als grans projectes, aquests somnis que té per Begues, que a més ara veiem que segur que si s'hi posa els podrà complir. Totes aquestes qualitats que recull la Mercè no és fàcil. Crec que la feina que ha fet avala tot això que hem dit avui d'ella, i vaja, jo els hi deia ara a la gent de Begues, si jo fos de Begues, no tinc cap dubte que apostaria per ella, seguiria apostant per ella. Crec que és el millor que li podia passar a Begues, que una persona com la Mercè, absolutament compromesa, però sobretot que estima qui porta les regnes d'aquest poble, s'estima el poble i cuida cada detall. I una persona que cuida cada detall és algú que cuida tota la resta. Molt contenta de compartir aquesta jornada amb ella. Un honor que comptés amb nosaltres per acompanyar-la en un dia tan important com avui, i espero i desitjo que la gent del poble li faci confiança, com diu en aquests vídeos tothom ha dit, per Begues junts, per Begues, la Mercè, sens dubte. No et pots imaginar el que et trobarem a faltar, Joan. Estic molt contenta i molt il·lusionada, molt disposada, molt convençuda de continuar endavant. Crec que Begues es mereix continuïtat i ja heu vist, m'acompanya un gran equip amb molta il·lusió, alguns renovats, per continuar treballant pel millor Begues.